avui aprofitaré per agafar una mica de perspectiva dels darrers 9 mesos i també d'alguns elements a futur, d'algunes coses que han de passar durant el 2021. I sobretot, com sempre, intentaré fer una intervenció de 5-10 minuts, però que de seguida puguem passar, que puguem interactuar i puguem compartir. No, en aquests 9 mesos com us deia, vull agafar una mica de perspectiva, són 9 mesos ja de combat contra la Covid-19. Això ens ha ubicat en un marc de crisi sanitària, de crisi econòmica i de crisi social. Penseu que fins ara hi ha consulto les dades, unes 7.000 persones confirmades que han tingut, arrodonint 7.000 persones confirmades que han tingut la Covid a la nostra ciutat, que ja estem a prop de les 170 defuncions i que, afortunadament, la vacuna ja també ha arribat a la nostra ciutat. En aquest, com van dir les autoritats, el principi del fin, amb 340 persones vacunades a 7 de gener. En l'àmbit social, us donem una dada perquè veieu també una mica el que està passant a la ciutat. Hem passat de gastar 3.000 euros al mes en polítiques de suport alimentari a gastar-ne 8.000. Hem més que doblat, el que s'ha més que doblat la quantitat de gent que necessita aliments en el seu, bàsicament, al banc d'aliments, a l'entorn, en el seu dia a dia. I en l'àmbit econòmic, ahir també veia alguna notícia, però penseu que ha crescut l'atur en 3 punts i que encara hi ha una estimació d'uns 2.600 treballadors afectats per un ERTO. Com us deia, és un àmbit, tant des del punt de vista sanitari com des del punt de vista social com des del punt de vista econòmic, una situació complexa, delicada, que requerirà per abordar-la o que requereix per abordar-la unitat, que requereix per abordar-la solidaritat i que requereix per abordar-la esperança. En aquest context, com sabeu, en el 2020 es va constituir la taula per la reconstrucció. Aquest principi d'unitat crec que ha funcionat molt bé. Ahir des del servei de premsa de l'Ajuntament me despista que me van cayendo goterones. Des del servei de premsa de l'Ajuntament vam fer una mica de balanç. Penseu que hem gastat més d'1 milió d'euros en polítiques de xoc, en 2 àmbits, en l'àmbit econòmic i en l'àmbit social. En l'àmbit social, ja us he comentat tot el reforç de polítiques de suport a l'alimentació de les persones, en l'àmbit també d'increment del servei d'atenció domiciliària, el reforç del centre per a recursos per a dones, en l'àmbit d'ajuts en l'àmbit de l'habitatge i en l'àmbit econòmic, les línies d'ajuts a autònoms, a treballadors, una convocatòria que ha funcionat molt bé com és el suport a la digitalització de comerços. Diferents iniciatives que el més important és que tindran continuïtat en el 2021. En el pressupost d'enguany hi ha una partida per poder continuar totes aquestes accions de xoc contra les conseqüències econòmiques i socials de la pandèmia. Però avui també volíem posar l'èmfasis en una altra dimensió en la qual estem treballant. Bàsicament, ens hem concentrat per autoorganitzar-nos, concentrat en 3 dimensions, en l'àmbit de l'emergència, de les polítiques de xoc, en l'àmbit de les polítiques de recuperació i l'àmbit de les polítiques de transformació. El següent pas, a més de mantenir totes les polítiques de xoc, d'emergència, és començar a treballar els projectes europeus i els projectes de recuperació. En aquest sentit, per exemple, la setmana que ve anirem a Madrid a tenir diferents trobades per explicar i posicionar els nostres projectes, malgrat encara estem
a l'espera de com seran les convocatòries i de saber exactament com serà la distribució dels fons europeus, però fa ja algunes setmanes que nosaltres estem concentrats en la preparació dels nostres projectes. Hem triat 4 línies de treball, l'àmbit de l'economia circular, l'àmbit de la sostenibilitat, concretament l'àmbit de l'energia i l'aigua, l'àmbit de l'economia de les cures o la ciutat cuidadora i l'àmbit de la formació. Són projectes que jo crec que la millor manera d'explicar quina és la seva vocació és pensar en el Tecnocampus. El Tecnocampus avui dia, 10 anys després de la seva inauguració, que no 10 anys després de la seva gestació, perquè va ser un procés que va... En el vídeo dels 10 anys jo recordava com alguns l'havien batejat com a Tecnofund durant molt de temps. Són projectes estratègics que tenen una gestió que requereix el seu temps, però que al final acaben convertint-se en projectes importants per a la ciutat. Recordeu que el Tecnocampus ara està en més de 1.000 llocs de treball directes i indirectes, un retorn alt dels 52.000 euros invertits, 3.500 estudiants i més d'un centenar d'empreses i produint i creant noves empreses cada any. Doncs la idea és trobar projectes transformadors i com ho va ser en el seu dia i com ho continua sent en el Tecnocampus, en l'àmbit de l'economia circular entorn del Parc d'Economia Circular Mataró-Maresme que s'ha d'instal·lar al polígon de Matarrocafonda, en l'àmbit de la gestió de l'energia i de l'aigua en el polígon del Sorrall, en el qual, i aprofitant i generant sinergies amb el dipòsit que ja s'està construint i també la proximitat amb la Riera Argentora i els pous que són propietat de la companyia d'aigües municipal. En l'àmbit de l'economia de les cures, aprofitant les sinergies entre el Tecnocampus i la Fundació Hospital per generar un hub d'empreses entorn a l'àmbit sanitari. I en l'àmbit del coneixement, en el districte del coneixement, a fer una aposta per la formació permanent en els entorns del Tecnocampus. Són 4 projectes ambiciosos que fa diverses setmanes que estem treballant de manera molt intensa, com us deia, perquè tenim més o menys el calendari que al llarg del primer trimestre d'aquest 2021 començaran a sortir les convocatòries. Des de fa setmanes tenim constituït un grup de treball en el qual hi ha tots els representants del grup Ajuntament. El projecte del Learning i de la ciutat cuidadora el liderarà el Tecnocampus, el projecte de la gestió de l'aigua el liderarà la companyia AMSA i el de l'economia circular el generarà el Consorci de Tractament de Residus. Són projectes que tenen, ara que veia el FEDE, que tenen vocació de territori perquè necessitarem aliances i que serà important les relacions que puguem establir amb altres municipis de la nostra comarca i també de la regió. I com us deia, que per nosaltres són esperançadors, generen il·lusió i tenen aquesta vocació de transformar la ciutat, generar oportunitats, ser capaços d'atreure inversió tant pública com privada per convertir la ciutat en una ciutat encara més pròspera per als seus veïns i veïnes i també que siguin capaços de generar llocs de treball. Això sense defugir la política del dia a dia. De cara a aquest 2021, com sabeu, ha d'entrar en vigor el nou contracte de neteja d'escombraries. Mantenim l'aposta per seguir reforçant les polítiques de seguretat. Mantenim tota una línia d'inversió per seguir posant la ciutat al dia i mantenim alguns projectes estratègics basats en la inversió, com poden ser la instal·lació de plaques fotovoltaiques, el canvi de l'enllumenat de la ciutat, les obres de reforma del port, que s'està fent al port, perquè nosaltres hem apretat molt, o el pla d'impuls del centre, que té en redacció la peatonalització del carrer Sant Josep i la reforma del camí ral. Això és bàsicament el resum que us volia fer, que té, com heu vist, 3 punts clars. La situació és molt complexa des del punt de vista social,
econòmic i sanitari, sobretot en l'àmbit sanitari perquè encara estem enmig de la tercera onada, que per respondre a aquesta complexitat cal esperança, cal ambició, cal il·lusió i cal unitat i que en aquest sentit mantenim la línia de treball de la taula amb polítiques de xoc que tindran una nova partida pressupostària en l'exercici 2021 en el pressupost municipal i en l'àmbit de la recuperació i de la transformació, sent capaços d'aixecar una mica més la mirada i pensar en projectes que no només generin moviment econòmic ara, sinó també siguin capaços de transformar la ciutat per generar llocs de treball, però alhora fer-ho amb una sèrie de valors socials i mediambientals, sense descuidar el dia a dia i les diferents necessitats més quotidianes i més del dia a dia.